El candidat ebrenc d'Esquerra Republicana, Lluís Salvadó, proposa un front comú d'ajuntaments, consells comarcals, Generalitat i societat civil contra l'estratègia Delta de l'Estat. Els republicans consideren una fotesa i un menyspreu absolut el pla presentat pel govern espanyol el passat dimecres. Ni calendaris, ni pressupost, ni cap mena de concreció. Això no és un pla, és una mena de document de 40 pàgines que sembla més una fotesa i un menyspreu cap al deute. Aquest pla, fotin en el calaix i que facin una cosa molt senzilla, que és agafar el pla que ja s'ha pactat per part de les administracions catalanes, Generalitat, i ajuntaments i consells comarcals, que està concretat, que ja està perfectament definit, que el faci en seu i que l'apliquen. Salvador també rebutja el pacte pel Delta d'En Comú Podem perquè, segons ell, no fa una aposta clara pels sediments i no concreta actuacions.